L'Auditori de Barcelona Activa és l'escenari de la trobada internacional de municipalisme i economia solidària. Amb aquesta iniciativa, l'Ajuntament de Barcelona vol impulsar un nou model de desenvolupament territorial i una altra manera de fer economia. Volem també ser un referent per als emprenedors que vulguin iniciar-se en el món competitiu o en el món social. Sabem que a la ciutat tenim més de 4.000 empreses d'aquestes característiques i, per tant, nosaltres creiem que aquest era un espai buit que hi havia a la ciutat i que volíem omplir. En aquest sentit, l'Ajuntament ha presentat el Comissionat d'Economia Cooperativa Social i Solidària, que neix des de la voluntat política d'un nou govern municipal que orienta la seva acció política en relació a la construcció d'un model socioeconòmic diferent, d'un model socioeconòmic transformador. Parlem de la necessitat d'impulsar una ciutat democràtica. I volem, al mateix moment, que l'economia cooperativa social i solidària progressivament deixi d'aparèixer com un subsector de l'economia privada, del món empresarial convencional. A la trobada assisteixen personalitats internacionals expertes en la matèria, vingudes des d'Itàlia, el Quebec i França. És el cas d'Annie Berger, exconsellera d'Economia Social i Solidària a l'Ajuntament de Caen, la qual ha volgut advertir al consistori que un dels principals obstacles que es va trobar durant la seva experiència va ser la visió generalitzada que l'economia social és només per als pobres. També ha aconsellat que el més important és fer un bon diagnòstic inicial i crear un grup de treball permanent. La trobada és, doncs, el tret de sortida per fer créixer aquest model econòmic que dona treball a més de 30.000 persones a Barcelona. Per això, el govern municipal també proposa crear una nova xarxa de municipis que treballin en aquesta direcció. Hem de reactivar la ciutat, hem de fer una economia